Un dels tocs finals de qualsevol casa, i la de fusta també, són els acabats exteriors. És molt important conèixer-los bé, perquè no és només una qüestió estètica. També afecta l'aïllament, i és important tenir en compte qüestions com la resistència i la impermeabilitat. A continuació anem a repassar els principals tipus d'acabats exteriors. I atenció, perquè al final del vídeo us donaré un extra molt important per casa vostra. SATE és l'acrònim de Sistema d'Aïllament Tèrmic Exterior. És un acabat que es pot fer amb morter acrílic o bé amb morter de calç, que és més ecològic. A nivell estètic, té l'avantatge que es pot fer de molts colors diferents. I al ser un acabat continu, semblant al de l'obra tradicional, té un plus d'aïllament tèrmic, ja que es minimitzen els ponts tèrmics o bé punts de fuga de temperatura. Qualsevol tipus de revestiment metàl·lic, com aquests que tinc a les mans, amb peces o plaques, es pot afegir a l'estructura de l'edifici. El mateix passa amb la pedra de tota la vida, que pot ser pedra natural o un aplacat de pedra de menys gruix. Quan es col·loca, es fixa amb uns connectors per lligar-ho a l'estructura de l'edifici. La ceràmica també es fa servir com a acabat exterior. A més de les possibilitats que ens ofereix a nivell estètic, també és una bona opció en termes d'impermeabilitat. El Viroc és un panell aglomerat fet a base de partícules de fusta i de formigó. Té molt bones propietats aïllants i combina la flexibilitat i durabilitat de la fusta amb la potència del formigó. Un bon equip, vaja. A més, també es pot pintar per afegir una capa de protecció i estètica. No m'he oblidat de la fusta. Evidentment, la fusta també pot ser un bon acabat exterior. Pot ser fusta de pi amb tractament autoclau, com aquesta que tinc a les mans, fusta termotractada, Pilarix, que és molt resistent a la humitat, o Iroko, que és una fusta d'un arbre tropical que molts anomenen la teca africana, perquè justament s'assembla molt a la fusta de teca. Ja veieu que les possibilitats són moltes, però atenció, perquè us he dit al principi que hi havia un extra molt important, i és aquest, la façana ventilada. La façana ventilada consisteix en crear una petita cambra d'aire entre el que és l'estructura de la casa i el revestiment exterior. Això, que es resumeix en una frase, està considerat el sistema més eficaç per solucionar l'aïllament d'un edifici. Però anem a veure una mica millor com funciona. Aquí hem muntat aquest petit exemple que recrea el que estem veient en aquesta casa. Per tant, això és l'estructura de la casa, en aquest cas un panell d'OSB, seria el mur exterior de la casa, sobre el qual hi apliquem aquesta làmina impermeable i transpirable. Ara ens falta fer la cambra d'aire. Com ho fem? Doncs amb un doble enrastrellat de pi tractat, que muntem d'aquesta manera, i sobre el qual hi aplicarem el revestiment exterior, sigui quin sigui. En aquest cas, com el de la casa que veiem aquí darrere, és fusta, concretament fusta de pi gallec amb un tractament d'autoclau i pintada de color negre. I ja està, ja ho tenim. Així que ja ho sabeu, si us esteu fent una casa, tingueu molt en compte la façana ventilada, sens dubte, una gran inversió de futur.